L'avís s'ha donat passades les 12:30 del migdia. Algú que treballava en el pal d'electricitat que hi ha a prop de l'agroturisme Xarc a Santa Eulària de Riu havia tingut un accident laboral. Es tractava d'un dels treballadors de l'empresa elèctrica Pitiusas, especialitzada en línies de baixa i mitja tensió, transformadors i enllumenat públic. La víctima, un home de 44 anys, estava canviant el cablejat de la zona quan ha perdut l'equilibri i ha caigut des d'una alçada de 5 metres. L'equip del 061, que s'ha acostat fins al lloc dels fets, no ha pogut fer res per salvar-li la vida, ja que l'operari ha mort a l'instant. Els mateixos sanitaris han certificat la seva defunció a causa d'un traumatisme craniofacial greu. Ara la Guàrdia Civil investiga les causes que han provocat el succés.